Vinga, anem a cuinar, anem a fer un rostit, però express, ràpid. De fet, el començarem dins olla a pressió. Avui una carn excel·lent i de bon preu. Carn amb os, costella teada, assada de tira, xurrasco, pit de vedella, allò que vulgueu. Això és una carn que se pot menjar poquet feta, però que també és molt bona si és supercuita, cruixent. El primer de tot que farem serà donar-li un bull. Posam aquests bocins dins olla, que ja tenc encesa perquè faci un poc més de via, i a dins d'aquesta olla hi posam aigua. Just que cobresqui, o que gairebé no cobresqui, perquè aquesta aigua la voldrem aprofitar, la voldrem reduir convertint en una salseta. Un quants alls, per donar gustet, per endins un brotet de romaní, un parell de brotets de moraduix i dues fues de llorer. I posant també una punteta de barbacoent, aquí de dins, per donar-li alegria, i sal. També hi posarem unes patates, aquestes patates vermelles, la pell ben neta, i els posam aquí damunt, realment perquè volem que se facin quasi al vapor. Per tant, la quantitat d'aigua que hi posam és important. Com veus, ràpidament tindrem un rostit, un plat reconfortant per un dia com avui, perquè mireu com està la Serra de Tramuntana, el Puigmajor ben nevat, i quina gelada que tenim aquí. Avui és un dia que fan falta calories i menjar com Déu mana. Tapam i li donam un cop. De fet, des del moment en què la rodeta comenci a voltar, comptarem només 10 minuts i ja tornem. Mentre aprofitaré per pelar els pastanagós i per tallar aquests ingredients que tinc aquí. Ara quan t'obrim, veureu que de dins encara bull, perquè... Veieu això? Uau, m'encanta! Exactament allò que cercàvem, veus les patates? Quina recepta que farem avui! Començam traguent les patatetes, que els hi han donat 10 minuts d'olla a pressió, però gairebé al vapor. I ara anem a afavorir que torni cruixent, que sigui una passada, no? Una patata és una patata, però agafa molt el gust d'allò que li posam. Així que posarem una goteta d'oli en el fons i ara els esclafam una mica, allò que se deixin, perquè realment encara tenen el cos sencer, però veus, tots aquests crulls, tots aquests bocins que fem, això després quedarà super cruixent. Posam una miqueta més de sal damunt les patates, no gaire, perquè ja n'hem posades un poc al brou, i ara anem traguent la nostra vedella, que mirau, veus? Té aquest punt a mig camí de cocció. La carn encara és dura, ja la mos podríem menjar, com aquest que diu, però li falta confitar-se, que és el que farem ara. Posam una mica de brou, hi posarem aquest pastanagós, hi posarem també aquests bocinets de bajoca de blat de les Índies rostida, 2 brotets de romaní, hem posat un ratxet d'oli i ara aprofitarem aquest brou per donar-li humitat a baix i perquè les patates tinguin aquest vapor i tenir aquest equilibri entre un rostit sec que volem i també que no se mos ressequi en excés. És a dir, humitat sí, massa aigua no. I això ja va a forn. 190 graus, 3 quartets d'hora i ho tindrem a punt. I estem que se fa rostit, prepararem una salseta molt senzilla, aprofitant un poc aquest brou i també un poquet de fruita per donar-li aquest punt diferent. Un all o 2, per dins. Amb aquest all hi posarem tronquets de pastanagó. Són super aromàtics. Passa com en sos de julivert, que sempre els tiram però que són molt bons. Aquí també hi posarem una mica de moraduix, tot cap a la pella perquè se torri i amolli olis essencials. D'aquesta manera mos perfumarà la salsa. També una mica de julivert, que ja tenim aquí. Sabeu que les meves miques són importants. Hi posam també un brinets de romaní i ara hi posarem una miqueta de brou. Aquest brou de cocció que hem de recuperar sí o sí, això no se pot perdre. I és que mos s'obri el colam a dins un tàper i per fer una sopeta un dia. Mireu quina densitat que ja té aquest brou. I nosaltres farem una salsa que serà, per començar, mitja salsa, després la deixarem refredar i la tratarem un poc com una vinagreta. Podríem dir que aquí de dins hi tenim la part aquosa i ara hi afegirem
la part grassa després. Per tant, deixant que cogui, el que farem serà agafar una mica d'aigua freda i diluïm una cuaradeta de midó de blat de les Indis. D'aquesta manera tindrem textura allà, no massa perquè aquesta salsa la manejarem teba, no calenta. Per tant, li hem de donar només una mica de consistència, deixar refredar un poc i mentre tallaré aquesta tomàtica seca i aquest albercoc sec. I ja l'acabam. Fàcil, fàcil i el rostit que va en marxa. Aquesta textura que volem. Té tot el color i té aquesta textura lleugerament lligada. Anem ara a convertir-la com amb un chimichurri, amb una vinagreta xula, salivant, divertida. El primer de tot que farem és posar-li un raig de vinagre. I ara un bon raig d'oli d'oliva, del millor que tinguem. Oli d'oliva, poc i bo, sempre dic. I ara encara li donarem el nostre toc. Àcid i dolç, de la tomàtica seca, que en aquest temps és una forma extraordinària de menjar mots l'estiu, Una salsa xula i divertida, feta en 2 minuts i aprofitant el grau de cocció. I aquí ho tenim. Aquesta carn ha quedat brutal, perquè la bosca queda cruixent per de fora. I mireu això, Se fon dins la boca. Vaya passada. I les patates, això és ultra cruixent i per de dins molt tova. Així que anem a emplatar, patateta, un bocinets de carn, una mica de blat de les Indis i un parell de pastanagós que queden super caramelitzats, I encara mos queda aquesta salseta amb tots els seus matisos i acabant ja amb unes fuetes del mateix pastanagó. Són super aromàtiques i sorprenentment bones. I aquest rostit de vedella, amb tomàtica seca, blat de moro i patates supercruixents, va perfecte amb un fermança, un plat llevant de bodegues Bordoi, fet en parts iguales de cirà, callet i gorgollassa. La gorgollassa i el callet matisen el cirà i li donen molta complexitat, com aquest plat. Diuen que no hi ha carn més gustosa que la que està ferrada sos. I poques coses són tan plaents com la primera mossegada d'un rostidet. Salut! Bon profit i salut!